els gossos, ho teniu clar, no? Sortiu en 40 minuts, sí? Ho teniu clar, això? Versió de Lluís Llach, agost 74, també ho teniu clar? Abril 74. Nacho, les ulleres, sisplau, que les deixes a tot arreu. Mireu, les nenes, a veure, què us passa a vosaltres amb els talons? Què us passa? Home, doncs que portem tacons. Va, que us les lligueu avui, eh? Mireu, jo quins talons ara us porto i m'espavilo. Ja, però bueno. Esteu tranquil·les per això? Sí, ui, sí, que avui heu de cantar, eh? Josep, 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 posa la samarreta. Home, vinga, va, passa. Però que m'estic canviant. Tapa't, home, que la gent compara. Sempre vas així ensenyant la... Com m'has de comparar amb això? Tapa't, fes el favor, home. Tres. La candidata, un mínim pan tomaca, eh? Zero. No, és un, dos, tres. Arturo Valls, que és un fetichista, veig això, home. Que tu només surts, surts d'aquí 20 minuts, no, que encara no et toca, home. Va dir, ho tinc tot a punt? Sí. Què et passa tu amb el Josep Roca, que tens tanta mania? Ah, res, si sí, és conya. Després t'ho explico. Vinga, va, anem, que ara comença la semifinal. Tot a punt, tot a punt. Som-hi, som-hi. Allà va, doncs, bueno, avui tres cançons i una. La semifinal! Del 12 punts! Punts en directe des de l'Auditori Nacional d'Andorra a Ordino. Escolta, Pati, saps que hi ha gent que es pensa que no anem en directe? Què vols dir? No, que la gent em pregunta, nen, nen, això quin dia ho graveu? No, no, res de gravats. A veure, regidor, sisplau, quina hora és? 11 i 5. Vas, vas bé, eh? Vas bé, vas bé, xato, vas bé. Val, 11 i 5. Vols una, més una proves? Mica, una mica avançat, són les 11 i 4, eh? Vols sí, més proves de que això és en directe? Sí, dona. Doncs mira, ara crido el Josep Roca que vingui i et tregui la camisa i no ho podrà tallar ningú. Mira, mira, et despullo jo. No, no, no. Escolta, no, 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 et despullo jo i ho veureu en directe, sense censures, per tot Catalunya, per tot Andorra, i encara et sentiran per la sintonia de Catalunya Cultura. Sempre estem igual. Deixem-nos estar de ximpleries, eh? Camises, samarretes, despullars. Avui el programa és prou important. Arribem a una altra semifinal. Avui sentirem tres cançons. I sabrem quina s'enfrontarà a terra. I, per tant, després del programa del 15 de març, la finalíssima, quina cançó representarà Andorra al Festival d'Eurovisió. Igual que vam fer la setmana passada, avui també presentarem tres cançons que ja són semifinalistes, que se sotmetran totes tres als vots del nostre jurat, també als SMS dels espectadors, i recordeu també que estem votant la representant al Festival d'Eurovisió que més us agradi. Doncs que entrin ja les nostres candidates. Per exemple. Doncs donem la benvinguda a la Marta Roura i a les Vis-a-Vis. Com va, això? Bueno. Ja som aquí, ja sou aquí. Com estem? S'ha superat ja allò de la setmana passada, que el moment de conèixer com anaven les votacions... Hi va haver alguna llagrimeta que es va escapar, algun nervi? No, no, ho portem força bé. Porteu bé? Sí. Marta? Sí, passa que era l'emoció. Ja, l'emoció. El nervi aquell. Doncs mireu, aquesta setmana hem sortit al carrer perquè volíem saber què és el que opinava la gent de vosaltres. Voleu veure? I tant. Doncs vinga, som-hi. Vine, vine, avui estàs fatal. Sense resposta, hem estimat. A mi m'agraden més les dos, els que van les dos juntes. És Vis-a-Vis, vol la Marta, les altres també m'agraden, però prefereixo la Marta. Marta Roura. La Marta és la millor. M'agradaria que guanyessi la Marta. Marta, una visió! Perquè trobo que té més bona veu. No m'hi presento perquè no estic preparada, no estic preparada, i si no estic preparada no m'hi puc presentar. Jo, Marta, home, una oportunitat així no la tindràs cada dia. La Marta és una persona molt, molt alegre, és una persona molt lluitadora. Com la definiria la Marta? Pues, il·lusió en 100%. Jo la trobaré a faltar, però que se'n vagi a una visió. Una visió! La música és la seva vida. Tiene 12 punts, no tiene 14 punts. Una veu així exquisita. A Marta Roure. A Marta Roure. I les altres acompanyants. Millor voto per la Marta Roure. 777. I jo
tindrà un bon nivell de cant i de veu i crec que poden quedar en una bona posició. Vis-a-vis. Toma el vot per les vis-a-vis. Sobretot a l'Aista, l'he sentit cantar cançons que realment se'ns ha posat a tots a pell de gallina. Em va fascinar la seva veu. No pensava que una nena tan maca, tan petita, pogués cantar tan bé. El millor que he escoltat jo a la meva vida. A més, no sé, és la meva germana. Animeu-vos perquè, clar, quan us ajunteu les dues... El timbre de veu que surt és increïble. És la mare, la que està a les vis-a-vis? No la reconeixen. Li canvia molt la veu, li canvia molt l'expressió. Realment, a l'escenari és una pantera. És una altra persona. No vull que vagi a Eurovisió. La necessitem per explicar contes als nens. Cap de nosaltres en sap tant com ella. Marista, aquest és un pòster que hem fet amb tot l'amor. Andorra és la primera vegada que va a Eurovisió. Vis-a-vis ha d'arribar fins al final. Voteu la Mar. Andorra, potser seria que anéssim totes tres juntes. Són tres persones. Mejor seria mi sobrina, que també és cantante, però bueno. Vine, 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 avui estàs per tu amor. Sense resposta, anem estimant-ho. Però això és impressionant. La gent ho té claríssim, fins i tot els nens. Què heu fet? Un porta-a-porta, com els polítics? Un pòster i tot? Bueno, el seu home ens ha fet una campanya. Sí, sí o què? Que déu-n'hi-do. Chapó, eh? Una sorpresa. Postals, que sí, cartells, de tot. Jo espero que me la facin. Escolta, Mari, tu com expliques aquesta transformació a l'escenari? O t'hauria de dir pantera? Ostres, això m'ho ha dit el Pere i li tindré en compte, eh? Vull dir... No, un petonet molt carinyós, perquè suposo que és un piropo, però bueno, jo sóc la Mar de sempre. Mister, el que també hem vist, que la teva veu està cotitzadíssima. Creus que la gent vota exactament tal com canteu o hi ha altres factors que pesen a l'hora de votar per unes o per altres? Home, jo voldria creure i confio, no?, de que la gent tindrà... Bueno, quan faci el seu vot no ho farà per una persona que pugui representar un país com Eurovisió, que només és estar aquí cantant, sinó moltes coses. Escolta, Marta, i tu hem vist també que les teves companyes de feina troben moltíssima a faltar, no? Sobretot per la teva alegria. Has pensat algun dia en deixar-ho tot una altra vegada i tornar al teu antic lloc de feina? O ja et va bé això d'anar amunt i avall, signant discos? No. Jo me les estimo moltíssim i els vaig a veure cada dia que puc. El que passa que a mi m'agrada el que estic fent i m'agrada tot això, i vull continuar. Ojalà pogués dedicar-me a tota la vida. A més, aquesta setmana heu signat discos al River, no? Sí, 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 una experiència nova. I escolta, què se sent això de signar autògrafs, dedicar discos com les grans estrelles? És estrany, perquè jo mai ho havia fet, però és molt agradable. Està molt bé. Molt bé, doncs avui, com que és el dia de les dones, el dia de les dones treballadores, les que més treballen del programa són les Vis-a-Vis i la Marta Roure. I jo, comencem... guapo. No, i tu també, però elles canten, elles treballen cantant. És el moment de les cançons, anem a sentir la primera de les tres d'avui. Es tracta de la cançó Vine, de Daniel Ambrojo, un home que ha omplert de música i de les seves cançons moltes de les pistes de ball. Ara mateix omplirà la pista del 12 punts. Amb tots vosaltres, doncs, les Vis-a-Vis i Vine! Stay.
Molt bé, hem començat bé la nit. Doncs ara la Marta Roure, que com diuen els nois que hem vist el vídeo, més que 12 punts se'n mereix 14, ara ens interpretarà la cançó Jugarem a estimar-nos, del Jofre Verdagí. Recordeu que és una cançó que va guanyar el primer 12 punts. Amb tots vosaltres, Marta Roure i Jugarem a estimar-nos. Dels dos sabem per què estem junts aquesta nit. Tu no saps ni com em dic i la veritat tampoc jo sé el teu nom. Potser és millor que no pensem en res, aprofitem que estem solets, aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit farem que sigui nostra. Aquesta nit podrem ser el que vulguem mentre esperem que surti el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. I quan el sol demà tregui del llit, jo ja no seré al teu costat. Només quedarà un record. Sort d'una nit d'estiu, d'aquella nit que vam tenir tots dos ben lluny de tota realitat. Una nit que ara vivim i volem que duri eternament. No m'importa res, només nosaltres. Aquesta nit on tot seré. Sempre has comentat que aquesta és una de les teves cançons preferides. T'agradaria que arribés a la final? Moltíssim. Trobo que és una cançó preciosa. I vosaltres, vis-a-vis, per quina us decantaríeu? Ho tenim molt difícil, amb aquestes tres, No em diguis... És que ens ha d'estimar més el papa o la mama. El papa o la mama. Els fillets, no? Però bueno, tots tres... Doncs encara en queda una de cançó, la tercera que entra en competició, que ara ens cantaran les tres bessones. Ha sigut un lapsus. Si és un lapsus, ho retiro, com fan ara... Bé, en fi. Les tres cantants ens interpretaran ara la tercera cançó de la nit, que és Crec. És de Josep Tió, ja sabeu, el compositor de Sopa de Cabra, que ara, per cert, a partir de la setmana que ve, comença la seva carrera en solitari amb un primer disc. Endavant, doncs, les Vis-a-Vis i la Marta Roure, totes tres cantant Crec. Endavant.
Sentit les tres cançons semifinalistes d'avui. Obrim línies, és a dir, que a partir d'ara podeu començar a votar la cançó que més us agradi i també la intèrpret que més us agradi, eh? La Marta Roure o les Vis-a-Vis. Suposo que... Un momentito, que estoy viendo muy buen rollo aquí. Arturo Valls! Encara no et toca, Arturo. Ho sé que no, però no puc evitar-ho. Veo muy buen rollo aquí. Veus les càmeres i que fora, tu, eh? Sí, veo muy buen rollito y esto no puede ser. Ellas son contrincantes y hay que meter un poquito de caña, ya sabes, la audiencia... Un poquito de pique, veo, no sé. ¿Me permites? Sí. Mientras no et passis. Marta, chicas, hago esta divinament, pero s'ha acabat esto de... Yo hasta aquí, esto es una alegría llegar hasta aquí, si no voy a Eurovisión no pasa nada... No. Un poquito... Vamos a meter un poquito de caña. Marta, con la mano en el corazón, dime la verdad, ¿tú quieres ir a Eurovisión? Claro. Dilo conmigo, quiero ir a Eurovisión. Yo quiero ir a Eurovisión. Sí, amigo, sí. Vosotras, chicas, también. También voy a mandar a Eurovisión, también. Sí. A mí. No queremos que Marta vaya a Eurovisión. No, vamos, no. Venga, no, no, venga. No, no, volem anar a Eurovisión. También, sí, eso también, eso también. Es que, vamos. Bueno, parecemos hippies y no, aquí un poquito de... Ja està bé, gràcies, home, no posis tant de mal rotllo, perquè, clar, no?
¿Y vosotros qué? Si no lo lleváis bien, tampoco. Decidlo, si no lo lleváis bien, si la gente lo sabe. A veure, que hay mal rollo aquí. Fes el favor, sisplau, que això encara s'acabarà malament. Ves a baix. He visto cosas en el camerino. Sí, ves a baix, que hi ha Josep Roca, que et vol conèixer. Un empujoncito cuando va Marta por la escalera. T'estan esperant. No, t'estan esperant, Arturo Valls. Sense més contratemps, esperem, doncs, ja sabeu com es voten les cançons. Teniu tres opcions, és molt senzill. 12.vine, 12.jugarem o 12.crec. Envieu el vostre missatge al 7033 si ens esteu veient des de Catalunya o al 777 si ens veieu des d'Andorra. I recordeu també que des de la setmana passada estem votant les intèrprets. 12.vis, si us agraden més les vis-a-vis, i 12.marta, si us agrada més la Marta Roure. I penseu una cosa, que tant si voteu a les vis-a-vis o la Marta Roure, o si voteu les cançons, automàticament entreu amb un potent sorteig que us pot enviar a Istanbul a veure el Festival d'Eurovisió, i a més, entreu també en el sorteig de 100 forfets per Gran Valira. Oh! Votem, no, ja? Ah, més coses, sí, tinc més coses, que tantes notícies al cap no m'hi caben, però tinc petitó. No, és que tenia una altra bona notícia. Mireu aquestes imatges. Mi devo una pinza. Ce l'ho nella panza, viva el cotuolo. Si voleu veure els marcianitos, doncs ja sabeu, després de la publicitat tindrem més marcianitos i més imatges impactants d'Eurovisió i de tots els festivals de música a l'Europassió. Tornem ara mateix, vinga, som-hi! El 12 punts des d'Ordino, quan són dos quarts, mira, i un minutet que passa ja de 12 de la nit. Ha arribat el moment de l'Europassió. Ens disposem a rebre un valencià afincat a Madrid. Falten 10 dies per les falles i hem dit, calla, que vingui un valencià. Un home que durant molts anys ha portat l'uniforme de l'FBI. Estem parlant del periodista, actor, reporter de Caiga quien caiga, Arturo Valls. Ara sí, ara sí. Ara me toca ja, me toca, eh? Abans no, no, vinga, aquí unes correccions. No, ara sí. Vale. Ara hem de... Perdone. No. Escolta, què tal abans de començar el viatge fins a Andorra, bé? Molt bé, molt bé. Falta alguna cosa, vol res, una mica d'aigua, una mica... He vingut amb una amiga, hem esquiat. Caram. Després anem anat a les pistes. Quina cosa, no? Felicitats, enhorabona! Això és amistat. I... Molt bé, la unificació esta dels valles i tal, de categoria, molt bé, la neu, molt bé. Molt bé, perfecte, tants quilòmetres i quilòmetres d'esquiar... Te pets. Deus estar cansat, no? Cansadíssim. Aguquetes. Ja t'entenc. Escolta'm, aquí hi ha uns guionistes molt corrents, el 12 punts, però hi ha una pregunta que sempre dius, caram, fan copiada, eh? Sí. Què et sembla que Andorra i el català vagin a Eurovisió? Contentíssim. Home, estàs 23 hores esquiant, 23 quilòmetres esquiant... Clar que sí, home, de tot el que sigui enriqueir, no? Escolta'm, i trobes que a València, evidentment, que estem agermanats, la notícia haurà arribat amb aquella alegria, no sé, fa plana, per exemple, deu estar content, també, no? No ho sé, el que pensarà este home, estarà ahí terra mítica, no sé, ja saps, aquestes històries, si s'haurà enterat o no. Però, en fi, segur que sí. Parlem d'Eurovisió. Tu et declares o has estat seguidor d'Eurovisió, tens un passat, confessa. Que gran festival, Eurovisió, que gran festival, que circo de la fantasia, que derroche de luz i de color. Sí, perquè vaig estar amb el Caiga quien caiga cobrint el festival a Estònia, Tallinn, el año de Rosa d'Espanya. Oh, que m'he equivocat! Sí. Aquí l'estem veient... Euro Living a Celebration. Exacte. I allí al·luciné, allí vaig al·lucinar. Allò va ser... Sí. Va canviar la vida. Hi ha un abans i un després d'Estònia. D'Estònia, sí. Qué arte, qué alegría, qué bien me lo pasé ahí, de verdad. Estaba muy contento.
Però realment és una festa, és un lloc... Quan diuen la paraula festival es va inventar per definir... Festa. Per exemple, els periodistes... Sí. No són periodistes a l'ús. Vols dir que són de trets o...? No, però són molt... Molt periodista, saps? Este periodista fan. Ah, ja. Eh? La rosa, la rosa. Lo normal en una roda de prensa es, por favor, una foto, mira hacia aquí, mira hacia aquí, aquí. Por favor, una foto, Rosa. ¿Sabes? Esta... Però què vols dir, que són...? No, no passa res, no passa res. N'hi ha un, diríem, un 90% de periodisme que cobreix gay, no? És un festival molt gay, però ho veuré, que era molt bé, molt bé. Tu hi vas anar com a periodista, no? Que... sí. Era. Sí, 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 sí. Del 90% o del 10%? Sí. Ja he dit 90, saps que hi ha un 10 ahí. T'has reservat un 10 pel que puguis. Sí, sí, sí. Molt bé, una fauna curiosa, doncs, als festivals. I Boris Izaguirre vale por 20%. Ja. Ell sol també hi va anar. Escolta, però de tota manera, què destacaries d'aquests últims festivals que s'han fet, no sé, l'Uribarri, recuperar l'Uribarri. Oh, mític, mític, això, eh? Seria gairebé com un ninot indultat de les falles. Total, total, sí, sí, sí. El hombre dato, también, sí, ¿no? Porque, sí, sí. ¿Sabes? Sí, estos de Bélgica el año pasado no estuvieron muy bien. Nos votarán. Nos votarán. Nos votarán. Geoestratègia, sí, no? Sí, sí, política, sí. Política europea, no? Escolta'm, parlaves abans que a Eurovisió hi vas anar, doncs, gràcies a Caiga, quien caiga. Què recordes del teu treball? Però ara voy todos los años. Vas enganxar a partir d'aquí, sí, ja, sempre, no? Tallinn, Riga, claro, claro. Istanbul, sí, sí. El que convingui. Cap allà, veuràs Arturo Valls. És la qüestió és Arturo Valls, sí, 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 sí. Periodistes 10%, Eurovisió. Escolta, d'aquesta època de Caiga, quien caiga, segur que has acumulat un munt d'experiències. Nosaltres hem volgut recuperar dos personatges, per exemple, què et va passar amb aquest senyor? Bueno, senyor. Sí. Marilyn Manson, no? Marilyn Manson, que fa por. Esto va a ser en Barcelona, als Premis MTV, això que fas la pregunteta perquè el tio va sempre maquillat de blanc. Sí. I la què, has venido aquí a tomar un baño de sol? I dice, ¿tú quieres tomar un baño conmigo? Y entonces digo yo, no puedo, no puedo, ¿cómo? No, desde aquí, ¡wow! Imagina't esa cara. Sí, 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 sí. Era, do you want to take a bath with me? Va dir això. Sí. No, with this face, no. No. If you desmaquilla, encara. Però... en un moment donat, sí. Però molta por, sí. Bé, doncs Marilyn Manson seria un, i tenim un altre personatge. Sí. Que és la última d'aquí, sí. La senyora. És ni el nen ni el d'allò. Pamela Anderson. La rosa aquesta. Esta és el... Va dir, sí, si volies, sí, banyar, sí, amb, sí, ell, sí, sí. Amb ella. No, esta no me va proposar el bany. Però se va enfadar molt, és el típic canvi de cara, no? D'expressió, que ells estan acostumbrats al periodista de... Fan, que guap... Sí, també un poco fan, que guapa estàs, que vestido lleva, que esperas de esta noche, que... Pamela, te encuentro más crecida. Sí, está... está todo... Sos neumáticos. Y a eso les va el del caiga quien caiga, que... Las imágenes estas de internet, que sales desnuda con un... Sí, entrevistando, sí, sí, a tu marido, tal, y es esta... ¿Eh? Eres muy gracioso. ¿Sabes? Este canvio de expressió. I amb aquesta... No, és que això que explica l'Arturo aquí alegrement, m'imagino que té un percentatge de cuirassa que t'has de posar. No t'han intentat trencar la cara mai directament? No, però al final penses que la gent és el que volia. No, perquè ja anaves pel carrer, dale más caña, venga, dale más caña. Da, i de a que, ver si tu... te das. Claro, però la cara és mía. que al final dius... Sí, sí, claro, sí. Meterle más caña. Tal. O para enfados també el de Hugh Grant, sí. Nova York, festival de cine, saps que va a tindre un problema en unes prostitutes, sí, i tal, sí, i ja, sí, estan ahí los del Caiga metiendo el dedo en la esto. No, no, i... el que metia el dedo era ella. Sí, eh? Bueno... I... Sí, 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 sí. I li van recordar aquesta anècdota. Què tal, Hugh? Hugh, estàs fent una pel·lícula ara en la que te fas passar per pare pa ligar. No és més fàcil pagar i olvidar-te de problemes? I don't understand your English, dijo él. Y cuando se fue, fucking asshole. Es que ya imaginen que pot ser tot això. Fort, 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 fort. Evidentment, això
reforça la personalitat. L'Arturo Valls ha fet un programa a Canal 9 i que es pot veure també a Telemadrid, o Telemadrid i Canal 9. ETV també. ETV també, o sigui, tres perifèriques i una central, que es diu Por Cuanto. Veiem-ne unes imatges que tenim per aquí, on també demostres les teves dosis de... Por Cuanto! ¿Se acuerdan de Paco? Tenía que dar 100 vueltas a esta puerta giratoria. De fet, 100 voltes a una porta giratoria. ¡Te hemos traído un libro! Caminando son tus huellas, el camino de Amar. ¡99! ¡Bien! Absurdo, totalmente. Ya lo ves, la gente está fatal. ¿Y por cuánto? Y durabas diners, ¿no? Este no sé lo que va a cobrar. O sigui, gent que cobrava... Sí. ...per fer coses absurdes i tal. Bé, doncs ara volem que siguis tu, no que cobris, però... Què t'haurien de pagar per ser, no sé, per exemple, cap de premsa d'Esperanza Aguirre, ESPE? ESPE... Bueno, ahí, en un momento dat, sí, ¿no? Pot ser divertit, sí, saps? Perquè aquella naïf, aquesta cosa naïf que tiene Esperanza, ¿no? Que es todo como muy... Ah, hola, Arturo, pásame este informe. Pues, no, ja, ja. En un momento dat... Sí. Puede ser... Te lo llevo a Istanbul. Te lo llevo a Istanbul, sí. Escolta'm, i per no sé, per travessar el Valira en tanga? Hosti, tu. Seria una prova dura. Sí, podíem fer el Jackass, no? Podíem fer ahí, este programa, saps? Sí, sí, sí. Però ahí n'hi ha pasta, ahí n'hi ha... S'ha de pagar perquè fa fred aquí a Andorra, com ara no, però fa fred. Una altra proposta, a veure quant t'haurien de pagar per, amb el risc que això comporta, i sortir sencer, ficar-se en un jacuzzi amb la Marlene Monroe. ¿Cómo? ¿Qué? ¿Cuánta pasta? Perquè allí saps que si entres, fill meu, surts també... Malament, sí, sí, sí. Ahí, pero ahí cobraría yo o com estàs? No, allí sortiries... Tinc que pagar. I finalment, no sé, què t'haurien de pagar per ser mestre de cerimònies o padrí de la boda del siglo, Letícia i Felipe? Oh... ¿Padrino? Clar, és que padrino... Padrino no pot ser. No, clar, clar. Un majestat. Padrino... No ho sé, ahí també seria un... Serà una superfesta, aquesta. Vaig estar en l'altra. Sí. En la de Anna. En la de la filla de... Anna Aznar. Aquella també, sí, la imperial. La boda imperial. Sí, sí, la boda imperial. Allò també és surrealista, total. Sí, sí, no? En el Caiga també vaig cobrir... Un antes de Eurovisión, la boda de... Et van deixar seure allà, allò que dius, venga, ya que han venido unos reporteros de salón que se sienten aquí... No, res, todo ahí, esto, momento, vaya, mamá, majestad, señor Aznar, qué guapa, cierre la boca, perdón. Vaig confundir a la filla amb el pare. Esto te lo digo de veres. ¿Pel bigoti? Sí, no, pero... ¿Pel las fundas? Sí. Molt bé. L'Arturo Valls, a més, completa la seva faceta artística. Bueno, ell és ja actor. Va sortir l'última pel·lícula de Santiago Segura, la de La Torrente 2. Sí. Bueno, tu i mitja Espanya... Hola, amigueta, què passa? Buen rollo. No cobres, però sé la pel·lícula. Va ser dels pocs que vas cobrar, eh? Ah, sí? Sí, ja t'ho dic, eh? Tu i José Luis Moreno. I José Luis Moreno. I el mono aquí, el amigo aquí, no? Escolta'm, i què s'ha de fer per sortir? Perquè, clar, queda un 12 punts. No sé si Torrente 3 està a punt... Tu m'hi veus, a mi, ahir? A Torrente? A Torrente 3. Sí, un cameito. A Torrente 5, no sé. Sí, perquè ja este va... Et tira llarg, no? En tot cas, sí que hem de reconèixer que l'Arturo té una certa dot, està dotat per la imitació, per la interpretació. Et podem veure amb unes imatges imitant, eh? Eso de Tom Jones. En la selva, con Tarzán. ¿No? ¡El café! ¡Gracias! Crec que potser he dit molt ràpid això que tens dots per imitar. Imitació és així, de mimo. És un poquet la caricatura, no? Ells havien d'adivinar quin programa de televisió... Sí, és del programa de Telemadrid. Adivines programes pel carrer i el premi és una camiseta. Que cara si l'ha quedat quan sabia que el premi era una camiseta. Sí, clar. Està emocionat el tio. I fa temps que t'hi dediques amb això, vull dir, ja et ve de jovenet, de petit, ja, no sé, veus la televisió i tu et posaves allí... Home, sí, vale la fiesta de la urbanización de cuando éramos pequeños, vale? Sí, ahí hacía, aquí he imitat a Rocío Jurado, a Rafael... Rafael? Rafael. L'altre dia el vaig anar a veure, que està actuat ara a Barcelona, i també el vaig anar a veure.
Yo soy aquel. Yo soy aquel. Eh? Gran canción, gran canción. Rafael, el Rafael d'Eurovisió, o sigui sí, que tancaríem sí, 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 el cercle eurovisiu. Et veuries amb cor ara, no sé, de... Rafael, ara? Home... Sí, no? No. La banda... Espera, però no, no pot ser, no... no. Per què no? Sí. L'hem ensenyat? Sabeu el... Alguna de Rafael? Alguna... Però no, espera, que demanarem un micròfon. Tenim un micròfon, sisplau? Ja, yo soy aquel, por ejemplo, la sabemos. Era la d'Eurovisió, sí. No? No hem ensenyat res de... Oh. Yo soy aquel que cada noche te persiga. Yo soy aquel que por tu amor ya no vive. El que te sueña, el que te sueña, que cada noche mira por tu amor. Y estoy aquí, aquí para quererte. Y estoy aquí, y aquí para adorarte. Y estoy aquí, aquí para decirte que quiero ser gracias, Andorra. Escándalo, es un escándalo. Gracias, Arturo. Corazón latino. Es que me animo. Va, sol. Gràcies, gràcies. Gràcies, Arturo. Felicitats. No, no sé si per la imitació, pel morro que demostres, eh? Queda't aquí, que et presentaré un altre... Ja la mà tonta, no? Queda't aquí, que et presentaré un altre incondicional de Rafael, directament des de Sant Joan les Fonts, Josep Roca! Josep. Què tal? Sí, sí, vinga. Escolta, però tu ets de... Ja ho diré demà. Ets dels ballets de Sant Joan les Fonts, perquè cada dia fas aquí unes orquestracions, un pipi-pipi-pipi-pipi. No exactament així. Però Josep! És que les sardinetes ja ho tenim, això, eh? Ens movem més que els taurons. Sardina, seu. Bueno, seu. Ja ho fem, això. Aquí sí, mateix. El ball l'havíem ensenyat i mira. Sí, sí. I ha quedat com ha quedat. Escolta'm, què tenim, Josep, aquesta setmana? Avui portem una cosa terrible. Portem zeros eurovisius. No sé si t'has pres alguna aspirina, perquè ara vénen imatges fortes. Eh? Zeros... M'estàs dient Josep... Gracet, per on vas? M'estàs dient que vols que aprenguem dels zeros... Sí! És a dir, dels que... Ia! Han fracassat a Eurovisió. Sí, sí, mira, comencem amb un primer zero, que jo el trobo molt interessant, per no copiar-lo mai. És el representant de Noruega Home. Del 1978. Veiem-ho. Vinga. És aquest senyor. Li van donar un zero, no, aquest home? Directament, sí. Ell, molt bona voluntat, però esclar... D'on és? De Noruega. Els noruecs no tindrien criteri en aquest cas. Fomo Rafael, també, sí, no? Sí, sí. Ja es veu que... Bé, però espera... Per... Elàstics blaus, subjetjats, encantats, porta el meu animorat... Bé, és que hem de seguir més zeros, eh? En aquest cas, Turquia. Turquia va participar al Festival d'Eurovisió per primera vegada el 83. Però què va portar el 83 a Eurovisió? Mirem-ho. Fino patatero. Opera. La cançó es titula Opera.
i els coristes van així disfressats com clàssics de personatges clàssics de l'òpera, no? Però hi ha una cosa que no entenc, perquè, esclar, diuen que els homes no poden tenir fills, però jo aquí estic veient una cosa molt estranya. Aquest senyor, que ara el veurem més de prop, és, trobo, una barreja, i per tant, diguéssim que el resultat d'una nit boja entre John Travolta i José Vélez. Sí, no sé, sí. No sé què us sembla. Molt bé, molt bé. I aquell de que mala suerte, com és? Que mala suerte, que mala suerte, sí, no? Mira. Que mala suerte. Mala suerte. Precisament de mala sort n'hem de parlar, perquè va aconseguir 0 points. Home, t'estava dient jo, dic, Josep, ara acabes d'ensenyar aquest senyor que va vestit de groc, que està reclamant, doneu-me 0 vots, no em voteu, vaig de groc, mala sort, no? Sí, però encara podríem seguir aquí amb aquestes actuacions i amb aquesta... No, perquè, clar, pobret, a veure, qui estigui lliure de culpa, en aquest cas, que es tregui les sabates, com faré jo ara, perquè ara ve una cosa que... T'has de treure les pampes. Que tothom es tregui les sabates, va, vinga. Home, la gent... No, sabates fora, sí. Sabates fora. Mira, au, una i dues, cap allà. Josep, no les torneu, eh? No sé, perquè així encara farem mal. Bé, i ara hem d'anar descalços. Si és necessari, esto no m'avís. Les sabates... Per què fem això? Per què fem això? Perquè, és clar, perquè ara ve... Un zero que tothom té molt present és el zero. El zero. Veiem. Oh! És la... Ah, maneja mi barca. Ahora lo entiendo todo. Aquí, aquí estava. Clar. Remedios Amaya. Qui no recorda els seus peus descalços? Aquella noia que cantava allò i que la deriva me lleva, no? Sí, va aconseguir. Que també penses, dius, per què? Quina necessitat hi havia de cantar aquestes cançons a Venti Lalalàs, no? Sí, però... Però és que els Lalalàs s'ha d'anar molt de compte, perquè no sempre donen el triomf. He fet una recopilació, perquè tinc temps entre setmana, he fet una recopilació de cançons que tenen Lalalà a la seva lletra. Lalalà? Veiem la recopilació. Aquí un altre exemple. Podríem estar veient aquest del piano. Matem-ho o seguim, perquè tinc més exemples, també, de la lavada. De la manera, hi ha gent que es nota que va en la canció i un altre que parece que s'ha olvidado, eh? Sí, sí, sí. La. Això t'anava a dir, és que és un bon recurs, no? Sí, sí. És, no em sé la cançó, dic la. Sí. És molt corrent. No sé si hi havia vaga de lletristes aquell dia o són cançons per cantar a la dutxa. No, però és que a Eurovisió no només es fixen en la lletra quan es munta una cançó, sinó també en la coreografia. És molt important tenir una bona posta en escena. Què et semblaria si fem algun exemple, donem algun exemple de postes en escena? Fes coses constructives, Josep. Veiem un primer exemple. Molt bé, vinga, va. Un paio així omples l'escenari. A mi em recorden els de la Cubana, eh? Són... De la Cubana no n'hi ha cap que... Això és un exemple, Josep. Permetem que... Això és un exemple. Jo no... Sí, és un exemple, però és un exemple del que no s'ha de fer en aquests casos. Jo no sé què es prenen abans de sortir a l'escenari alguns representants. Aquest paio es pren mai sigui dos pots senglars, perquè clar... Però... Espera. Home! Estan animats. Sembla que vinguin d'un casament, encara com no s'han posat el tovalló al cap. Però espera, perquè... Ole! El final també és espectacular. Però encara tinc un altre exemple de coreografia que ha passat a la història. Ells són els representants d'Àustria del 82. Atenció amb ell, també. A veure, vinga. Sap. I tres, i un, i dos. S'ho passen bé, no? Sí. No es pot negar que en Eurovisió és divertit. Un poquito acelerado, él. Semblen uns patinadors de gel, però sense patins. Em sembla que no el necessiten, els patins, perquè hi ha rellisca sol, això, sec.
Bé, però tinc un altre... Bonica, però és bonica, aquesta és bonica. Tinc un altre exemple, no només de coreografia interessant i accelerada, sinó també de final potent. Atenció, amb Dinamarca 88. Opa! I un. Epa! Ojo la guitarra! Cal dir aquí... A mi se'm resulta familiar. Núria Feliu? No. No, no és Núria Feliu. Esa cosa ahí, la de la guitarra segueix... Una mala laica, no? Agafa protagonisme. Ole, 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 vinga, vinga. Ojo, ojo, ojo! Va molt embalada. Cuidado! Oh! Era un gag. Un gag boníssim. Home, és un gag que tu, Gracet, sovint en fas d'aquest tipus, t'has trobat identificat. A veure si encara et trobes amb les sabates o la guitarra al cap, tu, també, avui. No, perquè no hi hagi guerra entre nosaltres, que no... Fem les paus. Fem les paus, sí? Serà ja l'última vegada que fem les paus, no? No ens veurem més. Home, una setmana més. Bé, per acabar... Un cas, un exemple de gent que mai podria anar al Festival d'Eurovisió perquè són una mica especials. Els he anat a buscar a Itàlia, en el Festival de San Remo, i en concret el 1996. Ells, ara ho veureu, semblen d'un altre planeta. Itàlia sí, Itàlia no, Itàlia punt, l'estratge infinita, vull dir-te sí, vull dir-te no. No sé de quin planeta. Són els teletubbies, o què és això? Pel color de la pell semblarien de Mercuri, però no sé quin planeta exactament. Un planeta alumini, paper de xocolata. Bé, doncs aquesta gent, poca broma. Van fer bon paper, aquesta gent, o què? Van fer molt bon paper, varen quedar segons, però és que encara no has vist el final de l'actuació. No, encara no he vist com deuen ser els primers. Els altres, millor que no els veiem. Jo em quedo amb aquesta gent que es diuen Historia Tese, i atenció amb el final de la seva actuació. A veure. Sí, ué, Itàlia no. Ué, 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 ué. Sí, sí. Això és el Festival de San Remo. San Remo, Itàlia. Aquests homes, quan devien arribar... Quan devien arribar a casa seva aquests homes, els fills, papa, què fas? Us fan així, ués, ués. No, no, ué, ué. Podem fer un detall d'aquest micròfon de Josep Roca, que sembla el de paret d'aquell de les primeres èpoques, que t'has posat per aquí sota, Josep? Està cosit. Està cosit. Està cosit. És que em cau. És que dic, ostres, és un micro monumental, això. No, sí. És que se m'escolti bé, no? La que portis virosta. Molt bé, Josep, molt bé. Ja està? Doncs, en principi, avui no porto més vídeos. No sé si n'has tingut prou, ja. Ué! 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 Espera. Tenim un detallet per l'Arturo Valls, perquè us ho ha fet passar molt bé, el disc de 12 punts, on hi ha una cançó, on hi ha la cançó que anirà representant Andorra al Festival d'Eurovisió, però on gairebé totes hi podria anar. Veia! Hasta aquí puedo leer. Exacte. Però abans de donar-li el disc... Hauries de... no sé, no? Jo trobo que encara no s'ho ha guanyat prou, això. Què vols fer? Si alguna demostració coreogràfica... Una mica de claqué, o què? Que m'han dit que... M'han dit que... Vinga! No, però esto era... Vore, vore. Esto era una... Esto te... En parla tu y yo ahí en el camerino tampoco era cuestión de... Es que estoy yendo a clases de claqué. Mira, me ha enseñado aquí una... Que... Lo importante no los pies, es la cara. ¿Eh? ¿A qué parece? Molt bé. A 12 punts. Vegi bé. Fins i tot aquesta setmana. Gràcies, la setmana que ve. Adéu. Ara la Pati també ens farà una mica de... Jo, amb aquests talons, estic com per ballar claqué. Escolta, Pati, com tenim ja el tema de votacions, com estan allò, les escrutinis, les urnes, com va? Doncs vinga, som-hi amb els vots dels espectadors.
Sí, evidentment, després ja parlarem de les cantants. Ara, de moment, fem un abans, un petit abans del que està votant la gent. Pels espectadors, Andorra Televisió, Vine s'emporta, de moment, el 28%. Jugarem a estimar-nos el 61% i crec l'11%. Bueno. I ara anem a veure què és el que diuen els espectadors de TV3. Em sembla que la cosa està una mica igualada. Vine s'emporta el 21%. Jugarem a estimar-nos el 66% i crec un 13%. Per si no teniu clar encara quina és la cançó que heu de votar, ara farem una mena de recordatori de les tres cançons que concursen avui, interpretades per la Marta Roura i les Vis-a-Vis, evidentment amb una versió més reduïda. Ara la Marta i les Vis-a-Vis ens interpreten Vine, jugarem a estimar-nos i crec. Escoltem-les, doncs. Estimar-nos, vull que estiguem junts, que no deixem de...
aficiona a la xocolata. Li presenta la xocolata més pura. Excel·lents. 70, 85 i 99% de cacau. Lind, mestre xocolater suís des del 1845. Senyora, què ha passat? Miri quin desastre. És la calç, ha embussat aquesta mànega. I la resta, fins i tot està pitjor. Calgon Gel Protecció Total. Els seus agents s'activen immediatament i protegeixen les parts més importants de la rentadora. Calgon és l'únic recomanat pels fabricants de rentadores. Què faríem amb els 1.520 euros al mes per tota la vida? Buscar la nena. Ah, sí? Tinc un pressentiment. Guanya amb Nescafé un sou per tota la vida. Citroën Xara Picasso. Nou motor HDI 110 cavalls amb overboost. Més potència, més seguretat. Ensaladilla. Antes, 1,2. Ahora, 85 céntimos. ¿Me pasas el agua? Antes, 51 céntimos. Ahora, 37. Des del gener a Capravo, abaixem preus de primeres marques. I ho farem durant tot l'any. Com que cada dia són més grans, els preus cada dia poden ser més petits. Capravo. Més qualitat, menys preu. I, a més, ara, compres 3 i pagues 2. Xurri. Nescafé Bonbon, una deliciosa mescla de cafè i llet condensada. Mimat, de part de Nescafé. I ara també descafeïnat. Després de superar tots els obstacles del camí, res ens impedeix avançar. Ara, a tu tampoc. Nou Subaru Legacy amb tracció all-wheel drive. Fins a 245 cavalls i cotxe de l'any al Japó. El líder en tots els camins. És el moment. ¿A que soy guapa? ¿Qué? ¿Que no? Pues verás lo que me llevo por mi cara bonita. Dos de atún. Y este por mi cara bonita. Dos. Y esta por mi cara bonita. Ara a Carrefour més de 300 productes en promoció 3x2. Y este también por la cara. Si es que no se puede ser tan guapa. Amb Carrefour és possible. Pago dos y me llevo tres. La vida. Una difícil decisió darrere l'altra. Però quan es tracta de gust de graella, la decisió és fàcil. Passen 11 minuts de la mitjanit. Seguim en directe al 12 punts. Ja sabeu el programa que porta Andorra al Festival d'Eurovisió. I avui ens visita, com ha passat sovint en aquest programa, un altre grup que ens porta la seva versió d'una cançó històrica cantada en català. Avui toca el torn a Lluís Llach i els Gossos. Pati, quan vulguis. Doncs qui s'atreveix amb una cançó del Llach no és un grup qualsevol, és un grup de Manresa que porta editats 7 discos i porta 10 anys trepitjant escenaris. Ells són els Gossos! El Nacho, l'Oriol, el Juanjo, el Roger, el Santi, allà darrere, us agraïm la vostra presència. Us vau posar ràpidament d'acord per triar aquesta cançó? Sí, jo crec que sí, perquè a més, Lluís Llach ens agrada a tots i és una canció molt especial. Sou del 74, a més a més, no? A més a més, som uns quants del 74, vull dir que és ben especial encara. Molt bé, i escolta'm, per exemple, Oriol, quins plans més immediats teniu? A part, evidentment, tocar el 12 punts. Doncs la veritat és que estem preparant gira de cara a aquest estiu i pensant en disc ja de cara a finals d'any. Sí, aviat. Estem donant-li voltes. I us podrem sentir tocar on, per exemple? Doncs hi ha moltes coses. Em fas anar malament perquè jo amb aquestes coses tinc poca memòria, però sé que aquest any tocarem a Manresa per la Festa Major i entre d'altres llocs estem molt contents. Molt bé, al seu poble, clar que sí. Us deixem amb Abril 74 del Lluís Llach, interpretada pels Gossos. Thank you.
meus cants i un ram de flors vermelles a qui t'han estimat quan guanyem el combat. Bé, ha arribat el moment culminant del programa quan són gairebé ja un quart d'una passats d'això de la matinada. Tanquem les votacions, eh? Les urnes, en fi, el que sigui, la bústia, allà t'envieu els vostres missatges de mòbil. D'aquí uns moments sabrem exactament quina és la cançó que passa a la final. Però abans coneguem un altre resultat que no es tanca encara, eh? És el de les candidates. Per això demanem la presència aquí al plató del 12 punts, la Marta Roura i les Vis-a-Vis. Com va? Creieu que l'opinió del públic s'ha mantingut respecte a la setmana passada o pot haver hagut algun canvi aquesta campanya electoral que heu fet? Ni idea. No ho sabem. Doncs ara ho sabrem. Pati, tu tens els resultats. No els fem patir més. Si hi ha algun metge a la sala, per si alguna es desmaia, que vagi aixecant el braç, perquè... No miris. Vinga, doncs comencem pels espectadors de TV3, que diuen que amb un 60% volen que vagi a Eurovisió les Vis-a-Vis. I ara anem a saber què és el que opinen els espectadors d'Andorra Televisió. Amb un 56% volen que vagi a Eurovisió la Marta Roura. Bueno. Ara haureu de fer mitja cançó cada un. Això vol dir que la votació, que aquesta queda oberta, aquesta no es tanca, per tant, es pot anar modificant i alterant. Com us ha quedat el cos? Les Vis-a-Vis, m'imagino que... Potser més contentes que la setmana passada, no? Home, i tant. Home, sí. Sí, ja està bé. I la Marta, doncs, què? Contenta, molt contenta. No us en refieu, eh? Per això no us en refieu, perquè encara queda tota una setmana per endavant per poder votar. Recordeu que els que ens mireu des de casa podeu continuar votant fins dilluns de la setmana que ve, que és el dia de la gran final. I ara vegem quina de les tres cançons d'avui ha estat la guanyadora. Recordem-les. Doncs comencem, com sempre, amb el veredicte del jurat, que recordem està format per Serafí Milán, professor de l'Institut Andorrà d'Estudis Musicals, Salvador Cofí, de la discogràfica Música Global, Caterine Metaller, directora del Cor dels Petits Cantors d'Andorra, Oriol Vilella, músic, i Meritxell Picard, directora de programes musicals d'Andorra Televisió i portaveu del jurat. Que passi la Meri! La Meri també, que portem unes samarretes aquí, que esclar... Clar, amb aquest nivell, on he vingut. Meritxell, com ho tenim, això? Vinga. Doncs avui us he d'explicar una cosa. Normalment no estem gaire d'acord, però avui, curiosament, diguéssim que els membres del jurat ens hem posat d'acord. Ah, sí? Sí, 5-0. 5-0? Home, però digues alguna cosa ja, home. Per una cançó de les tres. Digues-la. La diem? Doncs els 5 del jurat aquesta nit han anat a caure a... Bien. Sí.
Jugarem a estimar-nos. De moment són 5 vots a 0, però hem de saber què és el que han dit els espectadors, evidentment, com sempre. Pels espectadors de TV3, amb un 63%, guanya la cançó... Jugarem a estimar-nos! Bé. I pels espectadors d'Andorra Televisió, finalment, guanya la cançó amb un 57%. Jugarem a estimar-nos! Doncs ja tenim la segona cançó finalista. Jugarem a estimar-nos del Jofre Verdagí. 7-0. Claríssim. Amb aquest resultat ho deixem tot a punt per la gran final. És a dir, que hi ha dues finalistes. Terra. Terra i jugarem a estimar-nos la guanyadora d'avui. La setmana que ve s'enfrontaran aquestes dues cançons en la gran final del 12 punts i també... la Marta Roure i les Vis-a-Vis, eh? Insistim que es pot seguir votant durant tota la setmana. Com sempre, ara ens acomiadem, us deixarem amb les tres aspirants a representar Andorra al Festival d'Eurovisió, la Marta Roure i les Vis-a-Vis, cantant a trio la cançó guanyadora d'avui, Jugarem a estimar-nos, del Jofre Verdagí. Recordem que tornem la setmana vinent a la mateixa hora, a les 11 de la nit, dilluns, i ja us avancem que tindrem la Bet de convidada. Adéu-siau, feu bondat. Saps ni com en dic i la veritat tampoc jo sé el teu nom. És millor que no pensem en res, aprofitant que estem solets. Aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit faré que sigui nostra. Aquesta nit podrem ser el que vulguem. Vam tenir